Mentre es disputa este cap de setmana el Gran Premi de la Comunitat Valenciana, els joves universitaris del Florida Mototeam competiran al circuit català de Montmeló contra altres 10 universitats espanyoles en la primera Moto Engineering Cup. Alhora treballen en els dos prototips per a la pròxima edició del Moto Student, una competició internacional en què participen 77 equips de 17 països. Al taller de la Florida a Catarroja, els estudiants d'enginyeria mecànica que formen l'equip es preparen per a la competició d'este cap de setmana i treballen en la pròxima Moto Student. Se van asegurando de que la moto es realmente segura y que puede llevar un piloto a cabo una carrera con ella. Posteriormente allí la vuelven a comprobar aplicando cargas, pero nosotros lo que hacemos es comprobar eso antes de fabricarlo a nivel teórico. Y la fase MS2 es pruebas de agilidad del prototipo, donde nos buscamos patrocinadores para que nos ayuden a fabricar, a mecanizar i a llevar el prototipo adelante. Universitats de tot el món, 18 mesos de proves i 5 dies de competició final al circuit aragonès de Motorland. Anem a participar tant en categoria elèctrica este any com en categoria gasolina. Estem dissenyant dos motos. Decidirem crear una xicoteta competició per a poder seguir desenvolupant els prototips, ja que Moto Student dura 2 anys, però en pista sols treballem un cap de setmana. Evidentment vulguem guanyar. El jove pilot Adrián Esparza, campió de la Comunitat Valenciana en 80 centímetres cúbics, es posarà a Montmeló als comandaments de la moto, amb què els valencians aconseguiren l'any passat el subcampionat de Moto Student en categoria petrol.